Aquí estic, eh? Aquí estic, banyada per aquest sol esplèndid que fa avui. Com esteu? Seguim amb la nostra ruta pels municipis del Camp de Tarragona. Avui ens hem allunyat una mica de la costa. Però l'aigua també està molt present en aquest municipi i és que la travessa el riu Francolí. I venim cap aquí, això no sortirà, ho haureu de descobrir, haureu de venir fins aquí, fins l'Espluga de Francolí, per veure com tot el paisatge quan arribes aquí. I crec que encara ens queden algunes vistes per descobrir. Què us puc dir de l'Espluga? Doncs que té 57,4 quilòmetres quadrats de superfície, gairebé 4.000 habitants, i que a banda dels paisatges i d'un museu rural, una història, té molta vida. Sembla que no, però té molta vida, i jo crec que avui he triat a les millors padrines, padrines en plural, perquè avui fem dos por uno. Vull dir, no sé com sortirà, sé que en riurem molt, i pues, doble coneixement, doble diversió, això és així. Avui tenim unes padrines que mostraran l'Espluga, que no coneixem, i la vida que hi ha en aquest municipi. Així que anem a buscar-les. Mira-les, aquí estan. Olga, Xantal, què tal, com esteu? Hola. Dos petons. Bona tarda. Bona tarda. Com esteu? Bé, molt bé. Preparades, aquí una mica de fresqueta, sí. Sí, no? Sí, avui hem enganxat un bon dia. Sí, no, sí. Para, us veig aquí col·locadetes a la sombra, eh? Sí, home, és que ja veieu la plaça. Sí. Escolteu, l'Espluga de Francolí. Estic a la Conca de Barberà, que crec que és el primer municipi que visito d'aquí. Vull dir, estic preparada i emocionada per conèixer-la una mica i més amb vosaltres, que vull dir que avui faig dos por uno amb padrines i guies, eh? Sí, bueno, jo, la Xantal és guia d'aquí l'Espluga, bueno, que expliqui ella, i jo sóc més de la conya, més de riure, més de fer coses. Espluguina de tota la vida. Sí, i tant, i que no m'ho treguin, eh? Espluguina de tota la vida i a més és famosa a tot arreu, vull dir, la coneix tothom aquí al poble, és la Olga, és la nostra Olga, la coneix tothom. O sigui que avui trigarem molt en gravar perquè et pararan a cada tram de carrer per saludar-te, no? Em temo que haureu d'allargar una miqueta el programa avui. No passa res, bueno, si és Xantal, per això. No et passis, Xantal. Molt bé, llavors, ara on estem? Això què és? És la plaça de les Nacions Unides. Sí, perquè es diu així? Sí. Mira, t'ha mirat una mica estrany, eh? Xantal, perquè hi ha bar, podeu anar amb un bar de xinos, que obriran ara. Hi ha la Germandat, hi ha un bar de romanesos, un altre bar de romanesos, un bar de filipinos i un bar de paquis. No, és la plaça de les Nacions Unides. Bueno, a veure, això és com li dius tu i com li dirà alguna gent, però en veritat això és la plaça de l'Església, que a més, cosa curiosa que tenim aquí a l'Espluga és que és la plaça de l'Església, però en tenim dues d'esglésies. Hòstia. Així que, bueno, perquè quedi ben clar com es diu aquesta plaça. Molt bé, o sigui, teniu dues esglésies i com super a prop, una davant de l'altra. Sí, tenim l'Església Vella, sí, que és del segle XIV, i l'Església Nova, que es va fer al segle XIX, quan el poble va tenir un augment de població, uh-huh, i la vella va quedar petita. Però i estan en funcionament les dues? Actualment l'única que s'utilitza és la vella. Molt bé. I entenc que, a banda de ser Nacions Unides, no? Aquesta plaça és una mica l'epicentre del municipi, o no? Bé, diríem, potser tenim dos d'epicentres aquí a l'Espluga. Sí, la plaça del Casal, la del Montserrat Canals, vale, que de fet ara pujant al carrer hi anirem. Perfecte. I la plaça aquesta, que clar, abans era molt bonica perquè hi havia tot d'arbres, ara no hi ha ni un arbre. I evidentment, vida aquí, ja com podeu veure, no se'n pot fer. Cap a l'altra plaça, cap a l'altre centre que dèiem abans. De fet, l'altre dia uns turistes demanaven per la plaça i vam haver de preguntar quina plaça, a què esteu buscant exactament, perquè és el que diem. Hi ha aquestes dues places que són on es concentren tots els actes culturals i festius que fem aquí a l'Espluga. I escolteu, hi ha l'Espluga, hi ha molta gent de l'Espluga de tota la vida? És a dir, hi ha molta gent que està aquí vivint des de sempre o hi ha molts nous vinguts? No, jo diria que hi ha moltíssima gent de l'Espluga, sí, però la majoria són gent gran. Sí, és un poble envellit. Ara, a dia d'avui, sí que hi ha molt jovent que intenta buscar-se la vida per quedar-se aquí a l'Espluga. O sigui, per exemple, la meva generació sí que van marxar tots a buscar-se més la vida a Tarragona, Barcelona, Reus, etc. Però ara els jovent que puja, els de 20 anys, diguéssim, tots intenten quedar-se aquí al poble. Molt bé, i de comerç de proximitat, de quilòmetre zero, també hi teniu? També, sí, la veritat és que tenim una unió de botiguers que fan forces campanyes. De fet, ara els explicarem la campanya aquesta, que si us hi fixeu a les botigues... Avui faré exercici perquè aniré d'un costat a l'altre, això em va genial. Si us hi fixeu a les botigues, hi ha uns anys, amb uns colors, doncs això és un joc que ha fet
la Unió de Botiguers, que tu vas clicant en un QR aquest any i te surten unes preguntes i llavors pots guanyar premis. Hòstia. Sí, i també estem apuntats al Descobreix Catalunya, que és que tu vas a comprar, te donen un val, t'apuntes i pots anar a visitar qualsevol el poble que et toqui de Catalunya. Hòstia. Dels pobles que s'han apuntat. Vull dir que tenim un teixit tant de jovent com de festes, com d'organització, com de botiguers, que la veritat és que no ens podem queixar. Molt fort. És que sabeu, clar, ara que estic fent aquesta ruta pels municipis del Camp de Tarragona, molta gent no pensa, ostres, Camp de Tarragona, te'n vas a Valls, Salou, Tarragona, no?, com els municipis més potents, i sembla com una mica la imatge de l'Espluga que està allí i no se sap què es fa ni el que hi ha a l'Espluga, no? Un hotel, també, vosaltres. Hi ha molt desconeixement. Sí, no? Sí. I ara encara, que tenim el túnel el túnel del Coll de l'Illa i tenim la 27, i en un moment te plantes a Valls o te plantes a qualsevol lloc. Però abans ui, és que he d'anar a Valls, passar pel Coll de l'Illa era... A la gent se li feia com molt llunyà, com que quedava molt... fora de Tarragona. Un viatge allí, sí. Exacte, i no, doncs ara, en un moment, és que en un moment hi ets, ara ja. Bueno, i avui amb vosaltres la gent descobrirà que a l'Espluga passen moltes coses. Ara tindreu, aquest estiu igual us venen molts turistes, eh? Sí. Benvinguts siguin, benvinguts. Perquè a més és que no se l'acaben en un cap de setmana, vull dir que plantegin de venir diversos dies, perquè com et comentava la Olga, tenim un teixit associatiu espectacular, per ser un poble de menys de 4.000 habitants, tenim de tot, tenim gegants, tenim grallers, tenim associació del Pessebre Vivent, tenim teatre, tenim de tot. A veure, Olga, tu estàs liant aquí tothom, eh? L'Àngel. O sigui, això sí que ha sigut un segrest, eh? I a més no és d'aquí, l'Àngel. A veure, explica'm, no ets d'aquí. Què vols que... Bueno, jo sóc fill de Manresa, però ja fa uns quants anys que visco aquí a l'Espluga. I què tal, l'Espluga? S'està molt bé, no? Vull dir, jo amb elles m'estic plantejant ja... Venir a viure. Sí, no? Home, com a poble per viure, i la veritat és que estem en un lloc idíl·lic, estem super en un lloc privilegiat a nivell de les muntanyes. Uh-huh. I estic descobrint que hi ha molta vida, i el que em comentaven elles, com molt teixit, no?, associatiu. Sí, això sí que és veritat, que hi ha molta activitat associativa, hi ha moltes entitats, i a nivell cultural o d'activitats extraescolars, doncs estem molt, molt ben servits. Olga, tu pel pinganillo m'has dit que algú del Pessebre, no? Sí. Què tens tu amb el Pessebre d'aquí? Bueno, tenim relació amb moltes entitats, jo bàsicament estic relacionat molt amb els pastorets, però vaja, també participem de moltes d'altres activitats que hi ha, com puguin ser, doncs això, no?, el Pessebre, o festes, o l'Orgull Espluguí, o el No Callarem, vull dir que sí, estem relacionats. Me'n vaig amb la Xantal i l'Olga, són les meves padrines avui de l'Espluga, eh? Molt bé, doncs així estàs molt ben acompanyada. Tens dos bones padrines que t'acompanyen. Perfecte, doncs moltes gràcies, Àngel. A tu, que vagi bé. Adéu. Gràcies, Àngel. Vale, això és una escola, no? Això és l'escola pública, el Martí Poc. Aquí en tenim dues d'escoles, tenim una... de teixit associatiu, sí. Tenim l'escola concertada, les Badrunes de l'Espluga, i tenim la pública, el Martí Poc. Mira, a més tenim l'institut, que fan fins a quart de l'ESO. Estac 12, vine. Sí, aquesta, ha dit, estac 12. Que estem parlant del No Callarem. Estac 12, Ifano. Vine un moment, Joan. Bueno, un saludo, Joan, almenys, un saludo. Saluda, don Joan. Saluda, Joan. Està saludant, molt bé. M'encanta. Aquest no l'has pogut atrapar, aquest eh? No perquè li ha pillat lluny, però si no. Però ja l'enviaré un WhatsApp. Ara amenaçant-lo, Joan, de què vas? Vale. Ah, home, des d'aquí ja es veu, ostres, com molt imponent, no, el casal? Sí. L'obra del Carulla. Ens va fer això, ens va fer la piscina i realment brutal. Vull dir, és el centre neuràlgic, com aquell que diu. I ara més la farmàcia, que ens l'han pujat aquí dalt, doncs ho tenim tot aquí. Tot aquí, sí. Ui, adeu. Passeu. Aquí venim a veure, aquí? Aquí vaig treballar jo durant molts anys. És el forn Palau Cots, en tenim tres, aquí a l'Espluga, Cal Tullet, el Cots, i el forn de la Vila. I aquest és el que està aquí. Bueno, ja sentiu l'olor tot, sí, i ja veieu l'aparador i la Maria. Sí, la Maria és la mestressa. No traspassa la pantalla, però fa molt bona olor, eh? La Maria, sí. Què tal, Maria? Ui, Maria, a veure, és que si no et puc ficar el micro. Perfecte. Què tal? T'han liat, eh? Avui, o sigui, jo crec que estem fent recorregut de a veure quantes persones lia i segresta a la Olga.
Després ja, ja t'ho pagues tu, com vulguis. Mira, el Joan, el de No callarem, cuidado, està aquí darrere. Sí, també, tots ens coneixem aquí, sí, sí. Ah, això anava a dir, tots us coneixeu, clar. Sí, de moment sí. Porto poquet, però el que estic notant és que l'Espluga sou com una petita gran família, eh? Pues sí, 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 és un poble petit, ens coneixem molt, sí. Jo no sóc d'aquí a l'Espluga, però ja fa molts anys que sóc aquí a l'Espluga. O sigui, no ets nascuda a l'Espluga, però no, fa... No, no, molts anys, sí. I molt bé, estic molt bé aquí a l'Espluga. Escolta, ja que estem aquí, els espluguins i espluguines, sí. Ara que no em senten i no... sentiran, però... Escolta, aquí què és el que es menja? Què és el que et demanen més? Aquí, bueno, a veure... No, clar, crec que els carquinyolis, ja, no? Sí, el típic és el carquinyoli. Clar, quan ve algú de fora és el típic que et demanen. És el típic que demanen d'aquí, sí. El que passa que també es demanen ara moltes coques salades, que fem molta varietat i... Però els espluguins no mengen tants carquinyolis, no? Sí que mengen, jo trobo que sí. Estan avorrit, jo crec. No, jo crec que, vaja, jo aquí a l'Espluga me'n compren, gent de carquinyolis. L'Olga et compra? L'Olga? No, no vens, Olga, no vens aquí, que fort. Ah, vale, però et ve. Sí, l'Olga no li agrada gaire el dolç. Sí que ho és del dolç, però li agrada més el salat. Ara t'ha de pagar i ha de venir cada dia a menjar carquinyolis per aquesta enterrona. No li convé, l'Olga, no li convé els carquinyolis. M'encanta que s'escolta de fons a l'hora. Bueno, Maria, moltes gràcies, Adéu. Està, m'ha dit, a veure qui li hem, està triant la seva víctima, l'Olga. Veus? Ella va fent, Vine, que me diràs una cosa. L'artista de l'Espluga. L'artista de l'Espluga, Vine, Quim. Vine, pistolero. Mira, son pare. Son pare. Vine, Ferran. El pare ens val, el pare ens val. Vine, Ferran. Ferran, i el Daniel també. En representació. Què tal, Ferran? Molt bé. Acaba de ser també segrestat per l'Olga. Perfecte, em sembla meravellós. M'encanta que m'aixiu a les preguntes ja també. De què treballes, Ferran? Treballo fent carquinyolis. Hòstia, no t'ho creguis, no t'ho creguis. Treballo a TV3. Sí o no? Sí, i el Daniel també. Daniel, no, Daniel, tu has d'anar a TAC12, que és molt millor que TV3, home. Sí, clar que sí. No? Llavors, el futur... Ell fa una secció, el Daniel fa una secció al Zona Zapping cada dissabte, i aquesta setmana és l'última. Home, o sigui... Perquè marxem de vacances, evidentment. O sigui, vinc i no em portes amb gent famosa, Olga, el primer? Sí, per favor. Però per això hem pujat. Escolta, Dani, doncs ens envies un saludo a nosaltres, com fas amb Zona Zapping, però en calces d'estiu. Sí, una salutació amb tota la gent amb calces de TAC12. Vamos. I amb això jo ja faig famosa i ja està. I ara, quan em faci famosa, em vaig a TV3. Això és així, és el cicle de la vida. I aquí, escolteu, això... Això, la Laia... És típic, això ho feu cada dia, no? Cada any. Cada any a la Setmana de la Joventut. Exacte. Vaja, ho teníem, ho teníem. L'any passat no sé, però se'n van fer moltes l'any passat, 20 i algo o així. Sí, sí. Ara no sé si conté la Laia o conté ella, però llavors li podem preguntar a la Laia, que és de... La Laia és la de la llibreteta, sí, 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 que és de l'associació... Laia, vine un moment, si us plau. Un moment. Home, tampoc li ha costat molt, A la segona has vingut, Vull dir... No, és per... Diu, jo no parlo, però vine. Entitats adreçades a joves i a infants adolescents per intentar dinamitzar una mica les activitats i les tardes al poble. Que no només hi hagi tarda piscina, sinó que també es moguin pel poble i coneguin espais. Molt bé, molt bé. I això és? Concurs de pilar caixes, que es tracta de ficar caixes una sobre de l'altra i a veure qui té el rècord. El rècord de l'Espluga el té una vocal de l'associació i tots intenten superar-la, però de moment... I quin és el rècord? Quin número de caixes és? Recordem que 29, però hi ha dubte. Hi ha dubte de l'exactitat. 20 i molts. 20 i molts, 20 i molts. I tu amb la llibreteta vas apuntant, Sí, és la meva feina. Perquè no hi hagi trampa ni res, Exacte, que una persona ho porti i estigui apuntant. Escolta, com t'ha liat l'Olga, Bastant. Aquest jo crec que és un reportatge de aquí lia l'Olga. Aquí lia l'Olga, sí. És que l'Olga té aquesta vidilla. És que me les he agafat de padrines avui per l'Espluga, estem coneixent l'Espluga. Molt bé, doncs jo crec que són unes bones padrines, Com ho diu, Cuidado. Sí, sí, sí. Perfecte, Has triat bé. Gràcies, Laia. Gràcies, Laia. Al final ha parlat, Ha parlat. Al final s'ha deixat anar. Sí, sí. No li ha costat gaire, Molt bé. No li ha costat gaire. Escolteu, i d'aquest casal enorme, i bueno, d'aquesta façana que tenim, què em podeu dir? Imagino que representa una miqueta la cultura, no?, de l'Espluga.
Sí, bueno, hi ha llocs emblemàtics de l'Espluga, allí a l'esquerra de tot, a dalt, hi ha el celler cooperatiu, que va ser el primer celler cooperatiu que va dissenyar i va realitzar un arquitecte, és d'estil modernista, i després hi ha l'església, que l'heu vist, l'església vella, hi ha les 17 fonts, que és una font molt típica d'aquí, és la font baixa o les 17 fonts, perquè té 17 sorties d'aigua, una per cada lletra del nom del poble. O sigui, que originals, és una cosa molt original. Molt. I després l'església nova, que està a l'últim plafó, com siguéssim. I m'agrada molta gent, no? Sí, sí, sí. Les escales del casal. La vida. On quedem, a les escales del casal. Ah, el típic és on quedem, a les escales del casal. Sí, i a partir d'aquí ja... La rotonda de Carulletes. La rotonda de Carulletes. De Carulletes. Carulletes. Sí, perquè ho va fer el Carulla, doncs és la rotonda de Carulletes. El Barça, quan celebra un títol, doncs venim a la rotonda de Carulletes. Barça quan celebra un títol, eh? Així com a esdeveniment important. A Barcelona van a Canaletes i nosaltres a Carulletes. Clar, allí no hi ha gent del Madrid, o sí? Home, sí, sí. Sí, però no els porteu... aquí, no? No, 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 no. Bueno, no, no, no. És veritat que no ho he dit. Aquella noia que està amb la faldilla negra, que ara s'agira cap allà, és molt del Madrid. Raquel! És del Madrid. És del Madrid. És del Madrid. Clar, ara, Raquel, tothom et coneix perquè ets del Madrid, ja està. És igual el que facis, ja. És del Madrid. Però bueno, ens l'estimem igual, eh? Sí, ens l'estimem. Perquè, clar, jo no ho he dit, però l'Olga és molt del Barça, no? Bueno, sí, és molt del Barça. Jo, no sé, jo crec que el Barça no comença a jugar, no piten l'inici del partit fins que l'Olga no està allí sentada. Soc molt culet, molt, molt, molt. T'he preguntat per vosaltres, de què us coneixeu? I vaig, com... vaig treballar amb ella. Tu has treballat amb tothom, no? Tothom. Sí. A tothom. L'Olga està a tot arreu, per començar, saps? O sigui... No, perquè vam treballar juntes i, a més, sempre hem tingut molta relació amb la Chantal. Bueno, i... com et dic, a l'Olga és impossible no conèixer-la. O sigui, jo cap amb ella era fàcil. Llavors, ella cap a mi, doncs, l'empresa on treballo jo, Drac Actiu, és una empresa d'activitats al medi natural, organitzem colònies per canalla, i va estar treballant un temps amb nosaltres com a monitora amb els nens. Sí, sí, sí. I a partir d'allí ja es va anar tancant el vincle, i ja ens coneixíem de vista i així, però a partir d'allà ja ens vam... Sí, i ara sempre parlem, sempre ens veiem. I ara ja teniu, podeu tenir un nou càrrec, que és com padrines de l'Espluga. Ambaixadores, padrines, m'agrada. Sí, sí, sí. Escolta una cosa, Olga, tu a la nit tens un Excel amb tots els noms del poble i tu repasses. Per no oblidar-te de cap nom. Per sort tinc bona memòria i les fesonomies de la cara i els noms me queda bastant. El que passa que ja me començo a fer gran i algun nom me'l perdo, eh? La Montse. La Montse? La Montse. Adéu, Montse. Com es, diuen, com es diuen les nenes? Examen. Ostres! Ara l'he ficat. Ara l'he pillat. No s'ho sap, no s'ho sap. Què esteu fent aquí? Gravant, gravant. Com es diuen les nenes, Montse? És que són veïnes del... Arlet. I Laia. No s'ho sabia, eh? Són els primers, són els primers noms que no... Són veïnes, eh? Són veïnes, eh? La Montse de Cal Joan de la Blanca. Clar, és que aquí tenim renoms, aquí a l'Espluga de les Cases. Jo sóc de Cal Milòmens. Cal Milòmens, eh? Sí, Cal Milòmens. I som cinc germans i quatre noies i un noi. Imagina't, d'on pot sortir això? És que no pot ser, no pot ser. Hola! Bueno, ara t'has de recordar, sempre, eh? Arlet i Laia. Ara ja no s'oblida, eh? Sempre ja, ara aniré cridant Arlet, Laia, Arlet, Laia. Gràcies, adéu. Gràcies, Montse. I aquesta musiqueta que s'escolta, això és la piscina? Això és la piscina. Clar. Sí, sí. Que ara... aquí, sí, sí, imagino que a l'estiu, clar, això sí que ve tothom. I més els dies ara que comença a fer tanta calor, sí. Doncs aquí la veritat és que s'està molt agradable, perquè a més hi ha un bar, el bar de la piscina, i s'està més fresquet, està a l'ombra... La veritat és que en aquesta hora... Suposo que trobarem bastanta gent. Sí, correcte, jo estaria aquí tot el dia, sí. Suau, suau, madame bagging cacao. Suau, suau, sagui mama el tumbao. Chiringuito, chiringuito. Abanico. Abanico. Para mi papa. La marina está morena. He de dir, Erika, t'ha cridat la Olga des d'aquí? Erika! I t'ha liat ja. Sí, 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 tal qual. Una cosa, espera un moment, eh? O sigui, fica't al meu costat, primer, cafè amb llet i després pots... És que clar. Una mica d'hores. Sí, no passa res. Escolta, m'han dit que fas triatlons, fas coses molt complicades. Sí, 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 mai més. Ah, mai més, no. Tan dures no. Però nades molt bé, no?
Nado molts quilòmetres, no sé si molt bé, però sí, home, nado, sí, quilòmetres, sí. Nado quilòmetres. I escolta, què és més dur, la triatló o fer aquestes classes? Què estàs fent ara? Combinar l'entrenar per la triatló amb aquestes classes. Sí, no? I ara què fas aquí? Què és? Aquagym. Aquagym, eh? Ah, jo aquagym m'imaginava que era com amb més música i fent coses així. Bueno, són diferents estils. Vale. Jo em vaig dir que estàs fent com classes de natació, perquè estan com... Sí, perquè estan pringant, que avui han vingut molt poquets i estan treballant fort. Com venen pocs els renyes, eh? Sí, bueno, mira, pringuen tots pels que no han vingut. Ets de l'Espluga tota la vida, o no? Sí, sí, sí. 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 Mira, hem trobat una de l'Espluga tota la vida, Olga. Per això t'han cridat. És que m'estan fent de padrines i guies per l'Espluga. Molt bé, molt bé. Has triat unes dos bons acompanyants. Escolta, m'han dit que hi ha un càntic a Montblanc. Tu saps el càntic o no? No. Hi ha un càntic en Montblanc. Espluga Capital, Montblanc sucursal, no? Un saludo als de Montblanc, eh? Gràcies, Erika. Gràcies, Erika. Ho ha dit ella, ho ha dit ella. Que forta està. Vale, i ara aquí, bueno, això és com un racó una mica màgic, no? Perquè... Sí, és que aquí és on comença una ruta que acabem d'inaugurar ara mateix, que són els espais del pessebre vivent de l'Espluga. M'encanta inaugurar-ho a l'estiu, no? És... Clar, per què no? És que, bueno, aquí a l'Espluga tenim pastorets i tenim pessebre, però com que la majoria de gent que fem una cosa també estem implicats a l'altra, no ens dona per fer-ho tot el mateix any, i el que fem és un any de cada. I aquest any que toca pessebre vivent, i a més celebrem 60 anys de pessebre vivent aquí a l'Espluga, doncs era una data especial i s'havia de celebrar d'alguna manera. I s'ha fet un recorregut autoguiat, que la gent amb els QRs doncs, pot anar veient la informació, perquè fem una recreació històrica de l'època de Judea fa 2.000 anys, i aleshores veuen diferents escenes amb uns plafons i algunes escenes directament on les fem normalment. Anem a aquest primer plafó. Sí. Aquest plafó, per exemple, és una de les escenes de la fusteria de Josep, que justament es fa aquí dins, a la sala de la rectoria, als baixos de la rectoria, i doncs s'han fet aquests plafons gegants i això, i alguns altres, doncs hi han com unes finestretes per poder veure dins de l'escena, que normalment quan es visita el pessebre, que enguany toca, o sigui que tothom ha de venir cap a l'Espluga. Teniu convidats i convidades? 26, 27 i 28 de desembre, apunteu a l'agenda. Un any pastorets, un any pessebre vivent. Veniu a tot. Sí, heu de venir a l'Espluga a punt. També són molt xulos. Sí, sí. Jo surto. M'encanta, els pastorets són molt xulos, jo surto, eh? Vale. De Marta. De Marta, sí senyora. I això, doncs ja estem molt contents. Molt bé. Escolteu, jo ara que estem aquí, no?, i ja acaben una mica aquesta ruta, jo, bueno, tinc molta cara, no?, i jo, clar, demano, ja que visito el municipi, no?, com una forastera, demanar-me, doncs, un souvenir, un regalet, un detall, llavors, no sé què m'heu portat. Una botella d'alcohol. Una botella d'alcohol, perfecte. Podríem haver portat moltes coses, perquè aquí a l'Espluga tenim on triar, però sí, potser... Sí, sí, m'he donat compte, que ara no sé què em podeu regalar. Una caixa d'aquelles, quan hem... Bueno. Allò de la caixa de pilar caixa, de pilar caixa. També... O un bal d'aquagym. Sí, també. Amb l'Èrica. No, però hem pensat que potser el que ve, tothom coneix i tothom ve és a buscar els carquinyolis. Que li encanten a l'Olga, eh? Tots els carquinyolis de l'Espluga són artesans, en aquest cas són els del Ferrer Gamell, que és una de les pastisseries que tenim aquí a l'Espluga, i que ja veureu que quan us els acabeu haureu de venir a buscar-n'hi més, perquè són addictius. És una tàctica, perquè tornem, eh? Clar, correcte, clar, clar, sí senyora. Sí, sí, pues, sí. Moltíssimes gràcies, i moltíssimes gràcies per aquesta ruta que ens heu fet. La veritat gràcies és que hem descobert una Espluga que jo no coneixia, sincerament, jo crec que aquesta imatge de l'Espluga, no sé qui hi viu, no sé què hi fan, ara sabran que hi viu molta gent maca i que fan moltes coses. Sí, sí. Així que, Olga, Chantal, moltíssimes gràcies. A vosaltres per venir. I tornaré, eh? Això esperem. A la piscina o... T'esperem aquí, doncs. T'esperem les dues aquí. Farem una altra ruta diferent. Correcte, i me començaré a aprendre ja els noms com tu, eh? Això, això. Arlet i Laia. Ja ho sap, ja ho sap. Bueno, moltíssimes gràcies. A vosaltres per venir. Fins una altra. Moltes gràcies.
Plastic in Love.